la ciutat de Girona havia d'iniciar un debat sobre el model de gestió de residus, perquè efectivament, igual que a la majoria de pobles de Catalunya, de municipis, la generació indiscriminada de residus és un problema mediambiental molt greu. Per tot això, nosaltres hem presentat una campanya que és Girona Residu Zero, que el que pretén és generar debat i avançar en la línia del que proposa l'estratègia catalana Residu Zero. A Girona generem de dia un total de 100 tones de brossa, de les quals menys del 40% es recicla. La resta va tot a abocadors i a incinerar, i això és un problema mediambiental molt greu. La campanya Girona Residu Zero, que consta d'un blog, d'un vídeo, d'uns adhesius que s'han fet per posar en els contenidors, per tal que la ciutadania es faci una mica partícip d'aquest canvi que hauria d'iniciar Girona, canvi que ja han començat molts municipis de Catalunya, hi ha 100 municipis que formen part de la xarxa de recollida porta a porta, i també d'altres sistemes com el Cadaqués Retorna, que es va implantar fa uns mesos. Aquests sistemes ara mateix s'estan fent en més de 100 municipis de Catalunya, s'està fent a ciutats grans com Donosti, que és una ciutat que doble, pràcticament triplica la ciutat de Girona, s'estan fent a ciutats molt grans com és Torí, a l'estat italià, a ciutats d'Alemanya, a ciutats de Dinamarca, d'Holanda, de Bèlgica, de Suècia, és perfectament factible, i això mateix ho diu la pròpia Agència de Residus de Catalunya. L'actual model que tenim ara, basat en contenidors, per gestionar els residus municipals, és molt ineficient. No passem d'un sostre de reciclatge al 40% brut, que potser en total no arriba ni al 30%. Hem de canviar el sistema, perquè l'actual sistema és insostenible, genera moltes emissions de CO2, perdem moltes matèries primes que no s'estan reaprofitant. Per tant, la pròpia Agència de Residus, en mans de Convergència i Unió, ja està dient fa temps que cal canviar aquest model. Girona, jo pensem des de la campanya, que té molts números, té tota una tradició ambiental que l'avala per iniciar aquesta transició i que en uns pocs anys aconseguim capgirar les xifres, que ara estem en un 60% de rebuig, 60 i escaig per cent de rebuig i un 30 i escaig per cent de reciclatge. Això s'ha d'invertir. Hem de reduir el tipus de residu que generem, hem de reutilitzar més i hem de reciclar més. I una bona manera és el porta a porta o l'envàs retorn.